Soc Jacint Espuny, fanzini, director del Fango Fils Amposta i fundador de Cutrefacto Films. Portem 17 anys ja fent pel·lis i 14 fent el festival. La meva curiositat pel cinema ve de minut ja. Quan érem minuts, nosaltres ens hem criat en videoclubs. Vale? I anàvem en la mare al videoclub i pues, te feia agafar pel·lícules de dibujos o d'acció. I dia, este no us agafes, que ens ho miraràs. I sempre hi havia la secció de terror i baix de tot estaven les gore, que era sang i fetges i això. I quan ma mare no estava, dia, a veure, buscar-te una pel·lícula. Sempre agafàvem les de baix, perquè hi ha un de pel·lis que estan mal fetes. I llavors tens temor, però veus que no és real. I això de minut t'enganxa molt. Vale? Vaig tindre una infància pues, en pel·lícules de terror de VHS. Una pel·li que li tinc especial carinyo, n'hi ha un munt, te'n podria dir una vintena. Vale? Jo m'he creat en pel·lis de zombis de Romero, vale? Que són estes. Tot això d'aquí, m'he creat en estes. Les primeres pel·lícules de zombis, supermercat i això. I quan m'he anat fent gran, pues, no ho sé, van fer el remake de Zombi, El amanecer de los muertos, que per mi és una obra d'art, del director Zack Snyder, que és el que ha fet 300 i n'ha fet un munt. Però ja t'he dit, aquesta no m'agradaria si de minut no m'haguessin agradat totes aquestes. Ara fa 25 anys que vaig al Festival de Sitges i vaig estar 5 o 6 anys anant i mirant secció gore, vale? Que era l'Obrigadun, era un cine que era tot amateur i gore. I vam arribar a un punt que vam dir, això ho podem fer nosaltres, és tan xungo que podem arribar a fer-ho nosaltres. I així va ser. Ens vam decidir fa 18 anys a fer el primer curt per a poder-ho presentar a Sitges i des de llavors no hem parat ja. Nosaltres érem una colla, doncs, que anàvem de Setmana Santa i això, i te n'anaves doncs, tots, tota la colla, te n'anaves a qualsevol poblet. I hi havia un que va portar una càmera un dia i va dir, podíem gravar algo. I fent-lo tonto, vam gravar 3 curts, però superxungos, que no ens vam atrevir ni a ensenyar-li ningú, ni vam muntar, bueno, vam muntar-ne un tros, però m'ho donàvem vergonya a tots. I allí es va quedar. I al cap de 5 anys d'anar a Sitges i veure que havien gravat allò, van dir, ho intentem fer bé o no. Van gravar el primer curt, Serio, que va ser L'hijo del naranjo. I em diràs tu, no sé si l'heu vist, encara lluny no té res, però bueno, per nosaltres va ser un logro. I vam gravar la pel·lícula, el curt, i després no sabíem com muntar-ho. I parlant en l'altre, ens van instal·lar un programa, no us aclaríem, ens van instal·lar un altre, era més fàcil, i vam poder muntar la pel·lícula un any després de gravar, però no sabíem res ningú, no havíem estudiat cine, ni vam fer res. I va ser així. El Fango Fils Amposta surt, les primeres edicions seria Fantastic Gore Festival. Vale? Van ser els 3 primers anys, mos diem així, Fantastic Gore Festival Amposta. I Fango Fils és l'abreviació, i va quedar així. I ara mos diem Fango Fils de la quarta edició. Tots els projectes que fem nosaltres, donar-ho a veure al públic. Vale? La primera edició va ser una mica una mostra de curs. Quan vam anar a Sitges i vam presentar L'Hijo del Naranjo 1, 2 i 3, van conèixer unes quantes persones per allí, directors i això. I també eren gent com nosaltres, gent que sense haver estudiat ni res va començar a fer pel·lis i érem tot doncs, sèrie B que es diu avui en dia. I vaig decidir fer una mostra de 3 directors i jo, i així va ser la primera edició. I després la segona ja vam decidir dir, hòstia, a veure si la gent vol participar i vam fer una convocatòria. Vam fer una convocatòria i vam rebre uns 70 curs o així. I va començar d'aquí. En aquesta edició han rebut més de 500 curts. Normalment estaven entre 450 i 480, els 4 o 5 últims anys. I enguany han superat la barrera de 500 curts. Bueno, curts no, entre curts i llargmetratges, vale? Projectes. Vam rebre unes 50 pel·lícules i uns 470 o així de curtmetratges. Rebre el Premi Imposta per nosaltres ha sigut tot un orgull. Que primer fas el festival una mica per exposar els teus treballs, ha acabat sent molt gran el festival. I ara estàs treballant pel poble, 14 anys picant pedra i ajudant la gent, quasi tots els anys perdent diners. Són moltes ganes que fica la gent, no sé, doncs és un premi que reconeix la teva feina. No sé, això t'anima doncs, a seguir endavant i a treballar i cada any intentar-ho fer millor. És que està tot inventat ja. Ara tots són remakes, tots són segones parts, de 10 parts, no ho sé, està tot inventat. I quan veus una cosa nova, te sorprèn molt. I el Festival de Sitges el que té és això. Que tot el que s'estrena a Sitges és la primera vegada que es projecta a Espanya. Si s'ha projectat a Espanya i a Sitges no és bo. ¿Vale? I són sensacions d'aquestes que dius, hosti, veus peces úniques que també les veus tu i els que van als festivals. ¿Vale? Jo el que intento reproduir en el meu festival és el mateix. És un plaer per a mi que la gent digui, hòstia, quina pel·lícula acaba de veure i gràcies per portar-la perquè hi ha un munt de gent que diu, hòstia, què acabo de veure aquí. I són pel·lícules alemanes, japoneses,
I és això, és la satisfacció de veure la gent contenta, que a mi m'agradaria veure-ho, que jo ja vaig a altres festivals, però per aquí és l'únic festival que hi ha de gènere en tota la província de Tarragona.